I finalment, ara us convido a anar al pis de dalt, on hi ha l'obra, diguem-ne, convidada, escollida, que només es podrà veure aquí, al Museu de Granollers, que és de la Mercè Soler, i ara, si pugem, la podrem veure. La Mercè Soler està per aquí, és l'artista que porta un abric blau, o sigui que ella també us pot explicar més coses de l'obra, però jo sí que us vull explicar doncs la confluència de, diguem-ne, entre casual, fortuïta, que va portar a que aquesta peça es dugués a terme i pugui formar part de l'exposició. Perquè quan jo ja estava treballant en aquesta exposició i ja sabia que hi havia aquesta intenció des del programa d'Arts Visuals d'intentar que a cada lloc de la itinerància hi hagués doncs, una col·laboració especial o potser alguna cosa que passés en relació al context aquell concret i que no anés itinerant, sinó que fos especial d'aquell moment on es presentava l'exposició i d'aquell museu o d'aquell centre d'art, vaig fer una visita als artistes residents de Rocambole, que és quelcom que al llarg dels 3 darrers anys vinc fent i que agraeixo. Veig que el Joan Fontcoberta està per aquí i la Silvi i alguns altres residents perquè ara, per exemple, casualment, en una altra exposició que també he fet fa poc, hi ha tres de les artistes de Rocambole, no? I abans, parlant del treball de la Raquel o parlant del treball de Te Ching Xie, parlàvem d'aquestes temporalitats, no? Dels treballs en art, que no tenen la rapidesa d'altres formes de producció, no? I de sobte, doncs, aquestes visites que he anat fent al llarg de 3 anys s'han materialitzat en unes col·laboracions doncs, ara, no? I en una d'aquestes visites, parlant amb la Mercè, ella em va ensenyar tota una sèrie d'imatges que tenia en què feia fotos d'obres d'art, però fixant-se només en el motiu d'unes mans que agafen un llibre. I em va dir que tenia aquestes imatges i que no sabia que volia fer-ne un llibre. Ella, tu, Mercè, sobretot treballes doncs, amb el llibre d'artista, amb l'edició, i que quin tipus de llibre podia fer. I jo vaig suggerir-li que ja que eren llibres que agafaven mans, que agafaven llibres, que el llibre podia ser també un llibre de les mans, és a dir, un devocionari, no? Que és aquest llibre fet per les mans, quasi com una eina per a la pregària, no? Perquè el fidel en qualsevol moment, encara que estigui fora de l'església, pugui treure'l, usar-lo i resar. Llavors ella ha substituït doncs, les oracions per imatges de mans, de quadres doncs, del Reina Sofia, del Museu del Vaticà, de la Thyssen i també del retaule que hi ha aquí, al Museu de Granollers, mans que agafen llibres. I, per tant, aquesta devoció ja no ens parla tant de la devoció divina, sinó de la devoció per la lectura, de la devoció pel llibre com a objecte, que és també el llibre, tant físic com també els relats que contenen, és també quelcom que ens uneix, no? al llarg dels temps. I això és tot. M'he allargat una mica més del compte. Gràcies per l'atenció i per escoltar-me fins aquí. Gràcies.